I bé, en l'actual campanya citrícola, l'agricultor està cobrant un 18% menys per la taronja que ara fa un any, però en el supermercat ens costa un 15% més. Les associacions agràries valencianes denuncien aquesta disparitat de preus i demanen major control en la cadena agroalimentària. 45 cèntims rebia l'agricultor per un quilo de taronges al gener. Un mes abans de donar per acabada la campanya citrícola, rep 25 cèntims per quilo. Tot mentre al supermercat el consumidor està pagant-les un 15% més cara que fa un any. El sector denuncia aquests diferencials tan acusats. Ofereixen comprar la fruta a un preu molt més barat i al final l'agricultor té que dir que sí perquè no se li quedi penjant de l'arbre. I els preus en aquests moments estan entre 0,21 i 0,25 cèntims en camp. Està per baix dels costos efectius de producció. Una situació que repeteix campanya rere campanya, per això demanen mesures i canvis urgents. Major control d'aquesta llei de la cadena agroalimentària, que està per a algo, però que se deu d'aplicar de la forma adequada. Seria molt important, per exemple, tindre un registre de contractes agraris per a poder veure qui s'emporta aquests guanys dins de la cadena agroalimentària. Perquè això, diuen, ha provocat que enguany diferents varietats s'hagin quedat en els arbres.